Mollet està immers en la seva festa major de Sant Vicenç. Al llarg de 2 setmanes a la ciutat hi haurà una quarantena d'activitats que ja estan en marxa. La primera d'elles ha tingut protagonisme femení. Es tracta de Memi Sila i la seva banda, que han fet vibrar el Mercat Vell amb un concert de jazz i de música jamaicana. Un dels primers plats forts de la festa major d'hivern ha sigut al Mercat Vell, on s'ha pogut gaudir del concert de jazz amb una fusió de música jamaicana. El concert, ofert pel grup musical Memi Sila Group, introdueix ritmes musicals coneguts com el swing, entre d'altres. Una actuació esperada pel grup, que l'ha agafat amb molta il·lusió per oferir un nou repertori als assistents. Els concerts sempre ens fan molta il·lusió, intentem buscar repertori nou, intentem buscar sempre coses noves a oferir i molta il·lusió. La música jamaicana i el jazz són dos estils musicals lligats a l'artista i, fusionats, han sigut una barreja d'ingredients que han fet vibrar el Mercat Vell. Memi Sila va començar el seu camí musical mentre cursava els estudis de jazz, un gènere musical històricament popular que se li ha penjat equivocadament l'etiqueta d'elitista, i per això Memi Sila fa els seus concerts amb l'objectiu també de recuperar el jazz per tothom i difondre encara més aquest estil musical.